l'aparcament a dins tota l'àrea queda totalment prohibida. Per tant, aquell camí que s'ha habilitat i que s'ha limitat aquí darrere és per acostar-se a la millor amb persones que tenen més dificultat per caminar i el cotxe s'ha de tornar, s'ha de deixar de fora d'aquest àmbit. Que aplaudeix que se mesura perquè vull dir, és un lloc que ja he vengut de joveneta, estim molt Salgià i era un derivell de cotxes, de caravanes, de... saps? Com aquesta, com molt massificat. Penso que se podrien deixar passar cotxes limitant les puestes. També estic a favor de les caravanes.